Què tal? Com aneu? Esperem que bé i contents de poder trobar-nos novament en aquest espai en el que intentem trobar respostes a preguntes inquietants. Nosaltres ho estem, de contents, de tenir-vos al costat per investigar tots plegats. Soc en Jordi Abad, us parlo amb molt de gust, acompanyat al micròfon d'en Joan Carles Penyalbert, que és pastor, i l'Edgar Pérez, que controla els sons. A la trobada anterior vam dir que encara ens quedaven algunes preguntes sense respondre vers el tema de la mort, tal com la Bíblia ens el planteja. Avui intentarem trobar-les amb l'ajuda del nostre amic Joan Carles. Ell és llicenciat en teologia i pastor de l'Església Adventista a la zona de Tarragona. I tot i que ningú ens podem considerar experts en temes tan complexos com aquest, sí podem dir que és una persona amb prou coneixement bíblic com per ajudar-nos amb aquests temes un tant controvertits dins del cristianisme. Podem començar amb unes paraules de Jesús que resulten orientadores pel cas que venim estudiant. Aquestes paraules les trobem a Joan 5:39 i diuen així: "Vosaltres examineu les escritures perquè us penseu trobar-hi la vida eterna, i elles són les que donen testimoniatge de mi." S'està dirigint Jesucrist als fariseus, als escribes, els dirigents religiosos del seu temps. I ja diu, ei, ja feu bé d'examinar les escritures, que és el que mirarem de fer també en aquests moments, endintrar-nos amb les escritures del Senyor, buscant sobretot a Jesucrist en totes elles, no? El missatge del Salvador. De totes maneres, no només hem de considerar aquells passatges o aquells textos, aquelles referències que ens poden explicar fàcilment i que s'ajusten a les nostres creences, sinó també ocupar-nos d'aquells punts, d'aquelles referències que ens fan servir comunament per ensenyar alguna cosa diferent de la que creiem. Avui estudiarem algunes referències bíbliques intrigants que la gent fa servir per justificar, per exemple, la immortalitat natural de l'ànima. Aquestes reflexions han d'enfortir les nostres conviccions i ajudar-nos a respondre amb amabilitat als que qüestionen aquest ensenyament fonamental. Comencem amb una història que va explicar Jesús, coneguda com el ric i Llàtzer. Llegim-la a l'Evangeli segons Lluc, al capítol 16, als versets del 19 al 31. I diu així: "Hi havia un home ric que vestia de pòrpora i de lli molt fi i que cada dia feia banquets esplèndids mentre que un altre captaire, anomenat Llàtzer, jeia al seu portal, tot cobert de nafres, i desitjant atipar-se amb les engrunes que queien de la taula del ric. Fins i tot venien els gossos a llepar-li les nafres. Heus aquí que el pobre va morir i els àngels el van portar al si d'Abraham. També va morir el ric i el van enterrar. En la regió dels morts, enmig de turments, alçant la mirada, va veure Abraham d'un tros lluny i Llàtzer reclinat al seu si. Llavors va cridar: Pare Abraham, compadeix-te de mi i envia Llàtzer perquè em mulli amb aigua la punta del seu dit i em refresqui la llengua, que pateixo molt amb aquesta flama. I Abraham li va respondre: Fill, recorda que durant la teva vida ja vas rebre els teus béns. En canvi, Llàtzer, els seus mals. Ara, però, ell aquí és consolat i tu, en canvi, ets atormentat. A més, entre nosaltres i vosaltres s'obre un gran abisme, de manera que els que voldrien passar d'aquí a vosaltres no puguin, ni d'allí travessin cap a nosaltres. Aleshores digué: Et prego, doncs, pare, que l'enviïs a casa del meu pare, on tinc 5 germans, a fi que els previngui, no sigui que vinguin a parar també ells en aquest lloc de turment. Però Abraham li digué: Ja tenen Moisès i els profetes, que els escoltin. I ell va insistir: No, no, pare Abraham, que si algú d'entre els morts anés a ells, es convertirien. Però Abraham li digué: Si no fan cas de Moisès i dels profetes, tampoc es convençaran si algú ressuscitava d'entre els morts. Aquest és el relat. Alguns erudits suggereixen que aquest relat que acabem de llegir s'ha d'interpretar literalment, és a dir, com a descripció de l'estat dels morts. Què podem dir amb això? Quan l'analitzem detingudament, és molta informació que ens dona aquest passatge, però de seguida veiem que hi ha textos que no encaixen amb el que és les descripcions que ens fan la Bíblia de l'estat dels morts. De seguida trobem coses que ens sobten. Per exemple, com podem encaixar que
el que està a l'infern i el que està en el cel estiguin tan a prop que puguin donar-se veus per comunicar-se als morts amb els vius. No té gaire sentit. Com tampoc podríem veure molt de sentit de que aquell que està a la tomba d'alguna manera té un cos o un ànima que, a més de ser un cos que ha mort, es veu que la llengua, els ulls, el dit, estan com a part física barrejada amb un estat incorpori. No té gaire sentit. Veiem que tindrien que forçar moltíssim el text per concloure que és literal. No el podem agafar com a literal. El mateix text es contradiu a si mateix. On està poder l'error interpretatiu d'aquest text? Sobretot, el voler forçar aquesta doctrina de la immortalitat de l'ànima. Quan tots els textos que són paral·lels a la Bíblia i que ens parlen dels estats de la mort van en contradirecció d'aquesta temàtica. Ara, fixeu-vos, hi ha, per exemple, un teòleg no adventista, a més, George Lang, que amb la seva obra Escatologia ja va comentar que aquest text realment solament es podia considerar com una paràbola que d'alguna manera retenia el pensament jueu contemporani del temps en què va ser escrita, però que no pretenia ni de lluny parlar de l'estat dels morts. No era aquesta la pretensió d'aquesta paraula. Quina era la pretensió d'aquesta paraula? Pues sobretot portar-nos a la reflexió de que l'estatus i el reconeixement social que cadascú tenim a l'actualitat en vida no són els mateixos criteris que funcionaran en el regne celestial un cop tinguem que passar el judici. I sobretot que el destí etern de cada persona es decideix ara, aquí, en vida. No, després, un cop mort, ja no hi haurà segones i terceres oportunitats. Les oportunitats les tenim en aquí. És per això que el mateix text ens parla de la no operativitat, encara que s'aixequés un mort per donar testimoni. No. Abraham, el pare de la fe, diu, no, si realment ells volguessin creure, que escoltin a Moisès i als profetes, que per això Déu els ha enviat. I tenim un exemple claríssim en Jesucrist quan va ressuscitar o quan va fer els seus miracles de resurrecció. Amb Llàzar, per exemple, el seu amic, van haver uns que van creure en ell, però van haver un gran grup, la majoria, que van decidir no creure. O sigui, això dels miracles com a un impuls de la fe no sempre és garantia, ni molt menys. Podem concloure, llavors, que aquest relat, aquesta historieta que explica Jesús, va ser extreta del context cultural del moment i que tampoc té cap i ulls com per ser una base teològica doctrinal. No, perquè el missatge precisament era tot el contrari de lo que es defensa. No, vosaltres penseu que això és així. Però no, jo us dic que hi ha un abisme entre el regne del cel, els que seran vius i els que moriran. I no pot haver comunicació entre ells. La mateixa paraula ens diu que això no funciona com els personatges creuen que pot funcionar. No, hi ha un abisme, està separat. No serviria de res que un mort s'aixequessi de la tomba per parlar de la fe. No funciona així el regne de Déu. Tenim una altra frase que també ens resulta una mica polèmica o no sé si complicada d'entendre o complicada d'interpretar. És el moment en què Jesús està a la creu, té dos lladres, un al costat i l'altre, un, diguem que és el lladre bo i l'altre el dolent, per qualificar-los d'alguna manera, i el bo li diu, mira, que, en fi, jo vull estar amb tu, jo crec que tu ets un personatge extraordinari. I allò Jesús li diu, t'asseguro que avui estaràs amb mi al paradís. Molt bé, aquest és un passatge interessantíssim. Però abans vull compartir amb tots vosaltres dos passatges més que tenen que veure amb aquest tema. Quan va pujar Jesucrist al cel? Tu quedaries amb alguna persona, Jordi, en un moment, en un dia i en un lloc on tu saps d'entrada que no hi seràs en allà? Seria absurd. I què seria un absurd? Doncs anem a buscar dos passatges per compartir-los i els comentem després. El primer es troba a Joan 20:17. Li diu Jesús, deixa'm estar, perquè encara no he pujat al Pare. Li està dient a Maria Magdalena. El diumenge, quan ha ressuscitat, li està dient a Maria Magdalena, ei,
atura't, no em toquis, deixa'm estar, que encara no he pujat al pare, i vés a trobar-te els meus germans i els hi dius, pujo al meu pare, que és el vostre pare, el meu Déu, que és el vostre Déu. Paraules de Jesucrist dirigides al dia de la resurrecció, diumenge, que jo crec que tots els cristians ho tenim clar, que ell va ressuscitar en diumenge, no en un divendres nit. El divendres nit és quan estava morint i quan li deia això amb aquell lladre. Clar. Ara, anem a un altre passatge també de Joan, aquesta vegada al 14 o al 3, que és la gran promesa de Jesucrist quan ja definitivament s'està despedint dels seus deixebles i va cap al cel. Diu així, que el vostre cor no s'inquieti, confieu en Déu i confieu també en mi. A la casa del meu pare hi ha moltes estances i si no fos així, us hauria dit que vaig a preparar-vos i lloc a vosaltres? Si hi vaig i us preparo lloc, tornaré i us recolliré amb mi per tal que on jo sóc, vosaltres també hi sigueu. La suposició aquesta que hem dit al començament, que Crist i el lladre van anar al paradís el mateix dia que ell li diu, no encaixa, es contradiu amb aquestes altres dues. Si ell no havia pujat, ell es queda a la tomba i passa a la tomba tot el dissabte sencer i fins al diumenge al matí no puja dalt del cel. Com tenia que quedar amb el lladre allà dalt del cel si ell no hi seria? Aquesta és la primera. Però és que, a més, l'altra suposició que de vegades defensen, bueno, és que els que van allà a dalt del cel van en deslligats del cos, no? O sigui, en ànima i el cos es queda a la terra i... Bueno, i llavors, el tema de la resurrecció, per què? Si nosaltres ja estiguéssim, encara que fos de manera espiritual, disfrutant de la companyia de Déu, quina necessitat hi ha de tornar a la terra per ressuscitar-nos? Hi ha aquí una contradicció, no? Però fixeu-vos, aquí a més, és molt interessant de quina manera el lladre li demana a Jesucrist que hi compti amb ell quan vingui. Fixeu-vos, és en el verset 42 que li diu a Jesucrist, Senyor, recorda't de mi quan vinguis en el teu regne. No li està dient, escolta'm, com ara tu aniràs al cel al morir, ei, puja't anar a mi amb tu. No, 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 quan tornis, perquè coneixia la promesa de la segona vinguda de Jesucrist. Quan nosaltres tenim desenes de passatges bíblics que ens parlen d'una segona vinguda de Jesucrist, sobretot amb aquest propòsit de resurrecció dels morts, dels que s'han anat al descans de la mort, creient i sobretot confiant en les promeses de Jesucrist, no té sentit, no? No té sentit que ells ara siguin en el cel. I què passa? Baixen vells amb el cel i per tornar a pujar ara amb el cos? Sabem que Jesucrist, quan va ressuscitar també amb el seu cos i és un exemple de com ressuscitarem nosaltres. Això ens ho diu la paraula de Déu. Queda clar que Jesús no li va dir en aquell moment ara mateix, avui, estaràs amb mi al paradís, perquè aquest avui que deia Jesús estava mort. O sigui, estava Jesús mateix estava enterrat. O sigui, no, allà no era el paradís. Ara fixeu-vos el que és un petit detall amb aquest adverbi d'avui, que en grec és semeron. Aquí el dubte és, si vinculem aquest avui amb el que és el verb que li segueix, estar, o si el vinculem amb el verb que el precedeix, dir. I fixeu-vos com canvia el text, res, va jugant una miqueta aquest què que hem llegit abans. Hem llegit el text, t'asseguro que avui seràs amb mi amb el paradís. Però i si diu, de cert et dic avui, que estaràs amb mi en el paradís? Hem bellugat? Res. Hem ajuntat l'adverbi en el primer verb de dir i no en el segon d'estar. Però el significat de la frase ha canviat totalment, no? El sentit canvia. No és el mateix, jo t'asseguro en aquest moment, tu en futur estaràs amb mi en el paradís, que assegurar-ho, no, no, avui seràs tu amb mi. Aquesta és l'error que és molt fàcil que es cometés amb el temps que es van escriure aquests textos, perquè la majoria dels erudits bíblics arrossegàvem el dogma de la immortalitat de l'ànima erròniament. I va ser molt fàcil que es cometés aquest error gramatical de traducció. Hi ha una altra expressió que ens trobem a la Bíblia que també ens porta
una altra certa polèmica. És una de l'apòstol Pau. I ja dic que es pot semblar contradictòria amb el concepte general que ens presenta la Bíblia. Ens diu l'apòstol Pau que ell vol estar amb Crist i estar amb el Senyor. Com podem interpretar aquestes afirmacions? O sigui, és que no volia viure, volia estar al cel... A veure... Anem al primer passatge que es troba a Filipens, a la carta que escriu a Filipens, capítol 1, del 21 al 24, llegim lo següent. Però Crist és la raó de la meva vida i l'amor, per tant, em resulta un guany. Però si la meva vida en aquest món encara és de profit a l'obra, de debò que no sé què escollir. Em sento estrabat per dues bandes. Per un costat, tinc el desig d'anar-me ja per estar amb Crist. Ell coneix i creu que ell, en el moment que baixi el descans, entre que jo passi a la mort i vingui Jesucrist a ressuscitar-me, serà com res, un moment, no m'enteraré de res més. Però segueix dient, de bon tros, el millor de tot, però, per altra banda, vosaltres necessiteu que la meva vida temporal continuï. O sigui, encara que ell prefereix descansar de tantes tribulacions com està visquent i el seu desig és trobar-se amb Jesucrist i deixar de patir com qualsevol ser humà, a qui li agrada el patiment? A ningú. Però en el seu pensament no està en que, bueno, és que si ara mateix passo a la mort, ara mateix veuré a Crist. No, això no està en el seu pensament. Per què? Per què sabem que no està en el seu pensament? Pel segon text, Primera de Tessalonicens, aquesta carta també l'escriurà ell al capítol 4, del 13 al 18, si el vols llegir tu mateix, Jordi. Ens diu, no volem tampoc, germans, que desconegueu la situació dels qui moren, a fi que no us entristiu com fan els altres que no tenen esperança. Tal com creiem que Jesús morí i ressuscità, així també creiem que Déu portarà amb Jesús els qui s'adormiran amb ell. Això, doncs, us ho diem en paraula del Senyor, que nosaltres, els que restem vius quan torni el Senyor, no ens avançarem als qui ja s'hauran mort. Perquè el mateix Senyor, a l'ordre de marxar, el crit d'un arcàngel i el so de la divina trompeta baixarà del cel i els morts en Crist ressuscitaran primer. I després nosaltres, els vivents, els qui som deixats, serem enduts juntament amb ells en els núvols a rebre el Senyor en els aires. I així estarem sempre amb el Senyor. Així doncs, estimuleu-vos mútuament amb aquestes paraules. És molt interessant perquè surt l'expressió els que s'adormiren en ell. I per què? Si s'han anat amb ell amb el cel, per què menciona aquí Pau que estaven dormits? I ve a despertar-los, a més, de quin son? Del son de la mort. I ve a la terra. Si resulta que l'ànima està al cel, quina necessitat té de tornar cap aquí, si ja estan allà? Els textos, les cartes que escriu Pau, no ens donen cap mena de dubte de quina era la seva fe de l'estat dels morts. Tenim que forçar moltíssim el text bíblic per imaginar-nos que Pau creia en la immortalitat de l'ànima. No és així. Ell estava convençut de l'estat dels morts i ho tenia molt clar. Ja, abans que se'ns escapi el temps, hi ha una altra expressió de l'apòstol Pere que m'agradaria que la veiéssim. Perquè sembla quelcom diferent segons la interpretació que li donem. Com hem d'interpretar les paraules de l'apòstol quan diu que Jesús va anar a proclamar la victòria als esperits empresonats, aquells que en altre temps no van voler creure en dies de Noé? Això ho trobem precisament a la primera carta de Pere, que diu així: i qui us podrà fer mal si us feu entusiastes del bé? I encara que patíssiu a causa de la vostra integritat, feliços de vosaltres. No us tingueu cap por ni us esvareu, sinó que, com a Senyor, reverencieu el Crist dintre del vostre cor, disposat sempre a respondre a tothom que s'interessi per l'esperança que hi ha en vosaltres. Però feu-ho amb amabilitat i respecte, mantenint la consciència neta, a fi que en allò mateix que us calumnien, si vegin avergonyits els que critiquen el vostre bon comportament en Crist. Sempre serà millor patir a causa de fer el bé. I si així Déu vol, que no pas a causa d'haver fet el mal. Que també Crist va morir una sola vegada pels pecats,
un innocent pels culpables, a fi de portar-vos a Déu. Va patir la mort en la carn, però va rebre la vida en l'esperit, en el qual també va anar a proclamar la victòria als esperits empresonats, aquells que en altre temps no van voler creure, en dies de Noé, quan la paciència de Déu esperava mentre es construïen l'arca, en la qual uns quants, és a dir, 8 persones, van ser salvades d'enmig de l'aiguat. Aquesta és la referència de l'apòstol Pere. Clar, tornem al mateix problema. Quan agafem aquest passatge i el literalitzem en la seva totalitat, home, ja tenim un problema que ens parla d'una espiritualitat que trenca frontalment amb la idea de que uns que van morir en temps de Noé, a més, que d'alguna manera no van acceptar l'evangeli que els hi va predicar Noé mateix, d'alguna manera van a buscar-lo a la tomba com per portar una segona oportunitat. Però sabem que això trenca tota la revelació bíblica que ens parla de que els morts no saben res. Ja ha passat el seu temps de les accions i de poder-se penedir. Hi ha un text en Hebreus 9:27-28 que ho diu molt clar. Diu, i així com està establert que els homes morin una sola vegada i després d'això el judici, així el Crist fou ofert una sola vegada per dues pecats de molts i apareixerà per segona vegada sense relació amb el pecat a aquells que l'esperen per la salvació. La salvació està condicionada a si nosaltres acceptem o no acceptem a Crist, però el tenim que acceptar en vida. Un cop morts, no hi ha cap altre intermitjà aquí a la Terra ni a cap puesto que pugui intercedir per nosaltres. Ni capacitat per prendre aquesta decisió. Clar, clar, clar. L'expressió a l'esperit, tenim que aclarir que hi ha textos en el Nou Testament, també, que fan al·lusió sobretot a les persones vives i a l'esperit que tenim tot ésser humà en els nostres conceptes, els nostres pensaments, de com acceptem o no acceptem la proposta que ens fa el nostre creador i redemptor. La prèdica de Jesucrist, físicament o espiritualment a través de l'Esperit Sant, ens ve a nosaltres en vida i ens ve a tocar el nostre esperit humà per ser transformat amb la joia de l'esperit de l'Etern. Seguim amb una altra referència que pot dur a una interpretació incorrecta del que manifesta. És la d'Apocalipsi 6:9, on diu «I quan va obrir el cinquè segell vaig veure al peu de l'altar les ànimes dels que havien estat assassinats per causa de la paraula de Déu i pel testimoniatge que mantenien, i cridaven amb veu forta». Sembla que ens vulgui dir que les ànimes tenen vida al cel perquè cridaven amb veu forta. Com tenim que interpretar això? Primerament, tenim que recordar que llibres com Apocalipsis són llibres profètics, sobretot escatològics dels últims temps i apocalíptics. La mateixa paraula del llibre ho diu. I sabem que sempre utilitzen gran quantitat de símbols. I aquest tipus de profecia, per regla general, no es dona una interpretació literal, ni molt menys. Però anem a mirar què és el que ens diu aquest passatge. Fa al·lusió primerament a l'altar de l'Holocaust. On? Què es feien allà? Doncs es basava la sang dels sacrificis. D'alguna manera ens parla d'uns màrtirs que també simbòlicament han basat aquesta sang seva de la seva vida, sobretot per romandre fidels a lo que és la paraula de Déu i al testimoniatge de Jesús. Ara, aquestes ànimes sota de l'altar no poden ser literals. No poden ser. Per què? Sobretot perquè imagina't que nosaltres estiguéssim al cel, ens hem guanyat al cel, anem a la hipòtesi de que ens creiem, ens han convençut de que les ànimes són immortals i estem allà i estem demanant venjança per aquells que ens han mort. Això és viure en pau. Això és viure en un regne que tothom està desitjant, estan allà per ja deslligar-te de tot el que és els ressentiments, el dolor. El perdó i l'amor aquí no hi són. No encaixen. No encaixen de cap de les maneres. Llavors, clar, tenim que recordar que Apocalipsis és una visió, un llibre que recull les visions de l'apòstol Joan i que en allà, òbviament, totes aquestes visions que ell té de cavalls blancs, vermells, negres, pàl·lids, no són literals. Ell va explicar el que havia vist i que portava sobretot uns missatges pel poble de Déu que són espirituals,
que són d'aquesta lluita, d'aquesta batalla que tenim amb les potestats dels aires i dels dimonis. Ningú es pensa que Jesucrist està a Apocalipsis, apareix com un xai sagnant amb la ferida de ganivet. I a l'Apocalipsis es refereix a Jesucrist en aixins. Però ningú s'ho creu, això. Tenim clar que són símbols que apunten a unes realitats espirituals. Aquest passatge no el podem prendre en sèrio literalment. Està apuntant, sobretot, a la confiança de que un dia els que han sigut màrtirs injustament tindran el seu judici. Mentrestant, és una expressió de clamor de justícia a Déu mentre continuem aquí, en aquest món, patint per l'odi i tota la maldat que regna en aquest món. Bé, hem estat repassant alguns textos, passatges, referències bíbliques que poden ser un tant contradictòries. I avui ens hem adonat que una lectura ràpida del text bíblic pot dur-nos a una interpretació confusa. Però una lectura acurada sempre ens aportarà una comprensió correcta. I avui el temps se'ns ha acabat. No, ja no digues res més. està el Joan Carles amb ganes de dir més coses. Li donem les gràcies. Gràcies pues, per fins acompanyar-nos. La propera. Gràcies a vosaltres. I gràcies a tots plegats per estar amb nosaltres també. I en fi, seguirem buscant aquestes solucions a les preguntes que tots ens fem vers la mort i el que hi ha després. Us esperem al proper programa per seguir esbrinant quelcom que ha espantat a milers de creients al llarg de la història. El foc de l'infern. Ens diu la Bíblia quelcom vers aquest tema? No us ho perdeu, tractarem d'esbrinar-ho. Fins la propera. Us esperem.